Ara sí, les tres peces que omplen el contingut del complex Montcada Aqua ja encaixen. Primer va ser el centre esportiu, més tard va arribar a la Biblioteca Elisenda de Montcada i avui li toca al nostre teatre municipal. L'èxit d'aquest equipament dependrà de tots, no només de l'esforç de l'Ajuntament i de la programació, també de la resposta del públic i dels montcadencs i montcadenques que en facin ús. Invertim en cultura perquè invertir en cultura és invertir en la major riquesa que pot tenir un ésser humà. És invertir en un poble, en una societat. Perquè la cultura ens identifica, ens il·lustra, ens fa créixer, ens dona raó de ser com a poble. Nosaltres el que pretenem des del Govern de la Generalitat és incrementar la participació de tota aquesta gent, la integració de tota aquesta gent en tot el circuit de cultura de Catalunya i sobretot incrementar que aquesta cultura sigui per tots els públics. La iniciativa dels ajuntaments democràtics que viuen el dia a dia dels seus veïns i veïnes constitueix un actiu insubstituïble del nostre sistema polític. Cal que la resta de nivells de l'administració reforcem aquesta acció de govern propera, que coneix i entén a fons les inquietuds i les necessitats de les persones i per això hem col·laborat amb l'Ajuntament de Montcada per contribuir a enllestir el nou teatre municipal. Ja sóc aquí, ja he arribat, ja sóc aquí.